Gràcies a Mas Albornar, sou una part de nosaltres i veritablement estem molt orgullosos i contents que esteu aquí amb nosaltres. Perquè no sols és el que feu, sinó també el com ho feu, amb iniciativa, buscant nous reptes, integrant a les persones, uns valors que tots compartim i que convertint-los ens fem tots una mica millors. Gràcies, Serafín, per ser com ets. Aquest reconeixement demostra com una persona singular i que veritablement ens enorgulleix a tots plegats. Des de la Fundació Privada Mas Albornar us volem agrair el vostre suport per aconseguir un dels objectius principals de la nostra Fundació, la normalització de la vida de les persones com el Serafín. I fer-ho d'una manera tan entranyable com fer un ninot amb la seva imatge ha estat una idea magnífica i que ha fet molt feliç el Serafín. Serafín porta més anys que jo a la colla, porta molt de temps. Vam fer aquest homenatge al Serafín perquè l'any passat fèiem el 35è aniversari de la colla i vam creure que era una persona identificativa. Tenia tots els valors de la colla que volíem. És obert, sempre està de bon humor, és una persona que té molt de compromís, s'esforça per tot. A més, és molt agraït, qualsevol cosa que fa sempre està molt content.